Torna l'Audi Padel Series amb més força que mai. Entra ja al nostre portal web i inscriu-te als tornejos de l'Audi Padel Series i viu l'esport com mai. Moem Tortosa portarà al ple de l'Ajuntament una moció que proposa incloure en el concurs per la remodelació de la plaça Alfons XII i la concessió de l'aparcament soterrat bonificacions per a contribuir a la dinamització comercial de la ciutat. El portaveu de Moem, Jordi Jordan, ha explicat que es podrien establir bonificacions de llarga durada, però també per dies festius o assenyalats, posant èmfasi en els vehicles elèctrics. Podríem parlar de bonificacions de llarga durada, de modificacions de 30 minuts, d'una hora, de bonificacions en dies laborables, en dies festius, en dies senyalats, i en tot cas el que demanem des de Moem Tortosa és que se consensue amb els comerciants i amb el sector de la restauració quin tipus, no, de bonificacions o de vals es podrien fer, que evidentment hi haguen bonificacions a llarg plaç per als veïns de la zona i sobretot també per a fer èmfasi en la lluita del canvi climàtic, que hi haguen bonificacions per als vehicles que vulguin estacionar i que siguin elèctrics. En una segona moció, Moem reclama compensacions als ajuntaments davant la sentència del Tribunal Constitucional que suprimís la plusvàlua. Des de Moem Tortosa es demana tant al govern espanyol com al català que establisquen mesures perquè els ajuntaments no perden capacitat financera. Tenim dues coses. El govern de l'Estat que crea un fons compensatori que es pugui incorporar en la tramitació del projecte de pressupostos que es va presentar ara fa unes setmanes i, per tant, no, que els ajuntaments puguen rebre esta quantitat necessària de recursos econòmics a través, no, dels nous pressupostos que s'estan negociant en estos moments al Congrés dels Diputats, i per una altra banda el govern de la Generalitat el que demanem és que d'una vegada per totes tiri endavant una llei de finançament local que està prevista al que és l'Estatut d'Autonomia vigent i que el govern de la Generalitat a hores d'ara encara no ha presentat i que aquesta llei evidentment hauria de servir per a finançar millor també per part del govern de Catalunya els diferents ajuntaments del país.